Avui provarem un nou GPS que m'he instal·lat al cotxe. És un sistema de navegació absolutament intel·ligent. Veiem. On? Benvingut a bord. On desitja anar? Hòstia! Sona igual que el kit del cotxe fantàstico. Vull anar al poble de Sant Hilari. Ai, és veritat, tens raó. Sant Hilari no. Fonolloses. Fonolloses. Segueixi recte. Giri a la dreta a 200 metres. Que guai! Sóc com el Hasselhoff, però amb 200 litres d'alcohol menys per les meves venes. Atenció. Desviació al proper creuament. Segueixi 100 metres. Estacioni al xamfrà. Que estrany. Per què? Si us plau, baixin del cotxe i caminin 100 metres sense mirar enrere. Baixar. Vols dir? He dit que baixin del cotxe i que caminin 100 metres sense mirar enrere. Collons. D'acord. Doncs sí que era intel·ligent el sistema de navegació, sí. Que se n'ha anat amb la nostra furgoneta, hòstia!